Bé, doncs ja estem arribant a la recta final de la mostra de teatre de l'Escola Sant Gervasi i ara ens toca parlar dels alumnes de segon de batxillerat que han treballat els sainets seguint una mica la tradició còmica popular. Bé, doncs per aquells que no ho sapigueu, els sainets són peces breus, esbojarrades i escrites per autors de gran nivell literari, sempre amb la finalitat d'entretenir mitjançant burles i caricatures. El seu caràcter convida a esplaiar-se en fresques posades en escena que defuguen una mica de la complexitat i l'ambició d'altres gèneres teatrals. Els sainets que us presenten són textos clàssics, però d'allò més contemporanis, que el que fan és barrejar moments més barrocs amb esquitxos de surrealisme i feminisme poc usual en aquest tipus d'època. El sainet, doncs, ja és el menú, a punt de provocar la capacitat de fer-nos riure'ns de nosaltres mateixos. Així que donem un fort aplaudiment als alumnes més veterans de l'escola. Sí.